I un altre crac que avui també ha celebrat una victòria important és Jorge Lorenzo. L'espiló mallorquí ha sumat a Momoló la quarta victòria seguida d'escurs, el seu rècord personal, i ja s'acosta en el lideratge de Valentino Rossi. Jorge Lorenzo sortia tercer en el circuit de Catalunya, però això no li ha impedit fer una sortida perfecta i superar les dues Suzukis que tenia davant. El mallorquí ha liderat la cursa des del primer revolt fins en el final. El de Yamaha ha tengut ràpidament a Ferran Marc Márquez, però enguany el campió vigent no està fi. Ha comès un error a la tercera volta i ha anat per terra. Márquez s'ha acabat retirant i per segona cursa seguida el de Cervera no ha puntuat. En Márquez KO, l'amenaça per Lorenzo era Valentino Rossi i el Dottore lluitava en Dovizioso. Pel podi quan el pilot de Ducati també ha anat per terra. Rossi no ha deixat que Lorenzo se relaxi ni un segon i l'ha perseguit sense èxit fins en el final. With the stay focus, not making mistakes, pushing so hard, Valentino make me pushing so hard, but finally the effort has been worth. Avui ha fet molta calor en el circuit de Catalunya i a Lorenzo li ha costat mantenir el seu millor ritme. We didn't have this temperature, so today has been very difficult to repeat the pace I have yesterday morning. So Valentino improve in these conditions and I get a little bit worse. Lorenzo ha arribat primer a meta, seguit de Rossi i 22 segons després, Dani Pedrosa, que ha completat el podi. El mallorquí et segona a la general, ara però, a només un punt, des lideratge de Rossi.